Bona vesprada, estem avui així des de l'Espolí per a fer el Prenem Cafè. Bueno, Prenem Cafè ara ja és un refresquet a aquestes hores, el restaurant Valhalla, amb Andrés San Juan i Carlos Chambó, president de la Falla Terrassa i president de la Falla Plaça Cabanilles. I res, hem vingut així per a parlar amb ells i veure un poc com han anat aquests anys tan complicats al món de les falles, sobretot perquè són els nostres presidents de les comissions més joves que tenim a la nostra ciutat. Abans, els dos junts han sigut membres de junta local i crec que alguna altra cosa també heu fet junts en el món de les falles, no? Més cosetes han fet. Més cosetes. Crec que heu sigut presidents infantils el mateix any. 2 anys seguits, por él. Repetirem els dos en el 1999 i en el 2000. Jo després vaig tripetir, però un extra. Li agradà i però va tornar. Entrarem junts com a presidents infantils, després junts com a junta local, quasi junts com a presidents, sempre ha sigut... Ha sigut una història d'amor, el vostre de Sí, sí, sí. Quasi. Més de 20 anys junts. Tan majors sou ja, que no? Sí. Res, ara per començar deixarem un poc de banda tot el tema de l'últim exercici faller que hem tingut tan complicat i voldríem saber, perquè els dos heu sigut abans membres de junta local fallera, com acabem de dir, i després presidents de les vostres comissions, i voldríem saber si la vostra percepció respecte a la junta local com a la presidència de la comissió ha canviat aquests anys. Ha sigut un poc un canvi que anàvem encaminats, crec jo, les dos, perquè estàvem en junta local 5 o 6 anys cada uno i ja al final vas descobrint, ahir treballes, estàs tota la setmana en el tema d'estatuts de junta local, estarem involucrats en el nou llibre de junta local, estàs ahí setmanes de 3 dies de reunió de junta local, després de falla i al final ja vas encaminat a la presidència. Acabes un poc hasta el gorro, claro, pero bueno, es también lo que le agrada a uno, si no t'agraden les falles, pues no mos haurem buscat ixes obligacions. Vosaltres sou fills de falleros de la falla de tota la vida. Quan decidixes fer-te president de la falla, en algun moment te sents un poc cohibit. Sí, el meu mòbil. Puta mare. Torna a començar la pregunta i reganxa-la. Vosaltres heu sigut fallers? Sí. Vosaltres heu sigut els dos fills de fallers de tota la vida de les vostres comissions. I quan decidiu presentar-se a presidents de la vostra falla, cregueu que en algun moment el pes de la figura paterna i materna vos ha influenciat? Sí, clar. Ma mare me deia que no. Ese és el primer. O sea, ma mare és que no. Mon pare li donava més igual, però ma mare no. No volia perquè sap el mal de cap que porta i sap com som en casa i sap que és patir i discutir i debatir i al final... Però si tenia que ser i s'ha sigut i ja està, no passa res. Ara és la més orgullosa. Home, mare de president. Mare de president. I no de president infantil, sinó de president. Però pa mare orgullosa... A veure, en ma casa va ser tot lo contrari. A mi des d'un principi, pues que sí, que tot avant, que per lo que faça falta, però és el que diu Andrés. Al final, tots al estar clavats en la falla, en casa, pues, els problemes i els mals entesos o les cosetes que puguen eixir, perquè al final tampoc són problemes, perquè si vas de festa és per passar-te-ho bé. Quan tens algun problema o tens un lío, la festa pareix que s'acabe o que ja no agrada tant. Entonces tot això vull que no ho portes a casa. I què passa? Pues que discutixes i m'enfade, tinc avui pelotera amb mon pare, demà amb ma mare... Allarguen les reunions hasta que... Però molt, De la meva falla n'hi ha reunions de que se fan llargues, eternes, pues després te queda la segona. I quan demà entres a les 6 del matí i t'has xitat a vora les 2, pues dius, vale. I com entreu els dos com a president de la vostra falla? Era un moment de canvi per decisió i presentar-se amb una altra persona? Com s'inicieu? Pues a mi realment, antes d'entrar jo de president estava Alexis Berchet, i ell ja va dir en el seu dia, quan va entrar, de que això de ser president no anava a ser una cosa llarga, que el bo és que se vaig canviant, encara que el que teníem abans, que era Juanito,
va estar quasi 20 anys o 20 anys, inclús 20 20 anys. I clar, Alexis ho agarrà i ell quan ho agarrà ja va dir de que ell no anava a estar ni molt més que 20 anys i que ella esperava de que quan se ho deixara una de les persones que poguera ser president fora jo. La sorpresa va ser per mi que no esperava jo que als 2 anys un dia vinguera a buscar-me Alexis i me va dir mira, jo m'ho deixe i vull que continues tu, con lo qual... No, però és cert que en este cas Alexis junta Eloi a Zorín, president de Tres Mores, li esperem un prenem cafè i ell ja va dir ahir que ell com a molt estaria 2 o 3 anys de president i que el que volia era que, i realment és una opinió meva més personal, considero que això està bé, que cicles curts encara que tornes a repetir d'ací 3 o 4 anys una altra vegada, no? Sí. Però bueno, tot són circumstàncies, perquè si no és ningú, el que està de president té que seguir estant. I tota la pinta, En la nostra falla, l'eixir algú, això és sempre pareix que costa el tirar-se avant. Sempre per col·laborar, igual que vicepresidents, jo per exemple en tinc 7. Sí, vicepresidenta que vulguis, no? Això Claro. no és problema, claro. Ficar-se un traje un dia Que això, no és problema. Quan haurà presentació no hi ha problema. El problema no és anar a la presentació, Serà les 11. això volem anar. Presentacions. El problema és anar a 11. I si no tens infantil, se toca anar a 2 més, un diumenge. Però jo, per exemple, jo vaig entrar en Junta com a president, va ser quasi, jo anava pensant tot algun any, no sé què, però va ser tot per una anècdota que Aida estava present i va ser molt bona. Ara mos riguem, però eixa nit ho vaig passar fatal. Dia de crida, entràvem, encara era primer la crida i després el museu. Entrem al museu, jo era membre de Junta Local, entrem tots per la porta principal i les falles ixen per la porta de darrere. Al fer el passillo, la meva falla deixa l'estandard en la porta. Sí que ja me'n recordo jo d'això. I, claro, quan jo acabé l'acte de Junta Local, no sé què, me'n vaig cara a casa i me diuen, ahí està l'estandard de Cabanilles. Claro, perquè quina és l'última falla? Víctor Pradera. I a qui li va dir ahí està l'estandard de Cabanilles? Víctor Pradera. I dic, ostres, estos han deixat l'estandard? I dic, no pot ser, me vaig enfadar, però dic, ara no me'n vaig a estar... Anava vestit de fallero, no me'n vaig al casal, dic, me'n vaig a casa. Qui anava de camí a casa? Víctor Pradera, en el seu estandard, i jo, en el meu estandard, pim-pam, cara a casa. Però ells tenen el costum, en Víctor Pradera, de parar en casa d'Ivan Simón, el president. el president. Pues para y puja-te a fer-te'n una. Pues Andrés puja dalt, en ells, en l'estandard, a fer-se'n una. Ja la gent en el grup de Cabanilles, algú sap on està l'estandard? Algú sap on està l'estandard? I tu callat. Jo no vaig dir res perquè estava enfadat i dic, a veure si s'espavilen i... Algú va fer una Se foto... nos ocurreix fer una foto de ostres, hem seqüestrat l'estandard de Cabanilles. Ostres! Jo no sabia res d'això. Això és molt perillós, Y Andrés no aparecía en la foto, pero esa foto, o sea, nada a ser en plan coña. En aquel entonces no había en redes sociales, Instagram no estaba. Y esa foto se va a enviar al grupo de La Nostra Falla. Bueno, pues se puede imaginar. Al final d'ahir Va passava ser un altre graciós grup... perquè baixarem de casa Iván y aquí nos tenían que trobar al Perero. A Don Perero. Entonces, claro, pues farem una foto tots en els dos estàndards, el Perero al mig. Va ser graciós. I de fet farem marxa mora pel carrer del Terrassa i m'ho van fer passillo per entrar al meu casal i tot, una oració, una versió també. Hasta que... Jo me'n vaig a ma casa, en l'estandard, i deixo en casa, a plegar el casal, tot el món, on està l'estandard? On està? Andrés, saps alguna cosa? Jo no tinc ni idea. Per un grup de cor d'honor, a plegar la foto de Víctor Pradera a una chica de Cabanilles. I, claro, dins del casal ja està la notícia de Víctor Pradera secuestrat l'estandard. Claro, i damunt nosaltres estàvem sopant i se xina mon pare. Aida, tens tu l'estàndard de Cabanilles? I jo, nada, així no està l'estàndard del Andrés. Si acabé de fer-li passillo a l'estàndard de Cabanilles, pues potser on està perquè m'estan tocant els de Cabanilles, que l'estàndard el tenim vosaltres. Bueno, madre. Entonces jo ja al final, després de sopar o a mitjan sopar en el casal, agarré el micro i dic, a veure, això ho he fet, l'estandard tranquil se'l tinc jo, però ho he fet perquè se doneu compte del valor que té un estandard, que al final mos el deixem així en la porta d'això i ja està. Culpa de que no tenim abanderat, ningú vol portar-lo, el porten els xiquets, el xiquet... Claro. Això, i no hi ha una encarregada de l'estandard. I eixa nit vaig dir, s'acabó.
A les pròximes eleccions me presenten. I així és, així. I vaig així, se presentava Francis en mi, Francis va decidir a última hora no presentar-se, però ja ho teníem parlat, Francis i jo tenim molt bona relació, doncs no hi ha hagut problema mai. Però va ser l'anècdota de l'estandard. Ostres, mira, jo no la sabia. És molt bona. I vosaltres dos que, estàveu parlant dels vicepresidents, de si anar a les presentacions, a les exaltacions, per no anar a xamar-se totes, però vosaltres dos sou des que esteu i gaudiu de les exaltacions de les altres falles. Com viviu eixes setmanes? Perquè igual per a molta gent és molt farragós el 11 setmanes seguides, però jo veig que vosaltres ho porteu bé i en gust, no sé com... Les claus del polivalent quasi sempre la tanquem nosaltres, però este vene que ixa setmana, aplegues la setmana i dius, sobretot les de antes de Nadal, són més... estàs fora de lloc. Dinar d'amics, no sé què, no puc perquè tinc presentació, no sé què, i encara queda molt pels dies de falles, entonces primers 2 mesos, ara presentació, cafè, costa més, però després anem i mos ho passem bé i ja està. És correcte el que està dient, de que al principi les primeres les agarres bé, dius, mira, ja entra un comboi de falleria i tal, però claro, conforme s'arriba a Nadal, pues, que si tens sopar d'amics, que si tens sopar d'empresa, i algun sopar que tens que perdre, que vols estar en tots els jocs, i damunt amb altres mos agrada estar en tots els jocs. Estar en tots els Sou jocs. de tancar. Sou carne de tancar. I després, quan només passa Nadal, pues ja ho agarres en ganes, no? Que jo, per exemple, a mi m'agradaria que continuara, però no pot ser. Les falles són les que són i venen falles. No, però... Perquè jo, per exemple, jo reconec que n'hi ha presentació que te'l passes més bé que els dies de falles. Sí. Hombre, te'l passes molt bé en Però hi ha falles. presentació bona. Però què passa? Que les presentacions tu vas de convidat, te'l passes bé i ja està. I com a presidents, quin és l'acte que més vos agrada? Normalment, jo crec que ningú pot dir un en concret, no? Poden dir 2 o 3. Claro, Diu, n'hi ha 2 o 3, però n'hi haurà algú que encara que sigui per una cosa més xicotigua dius, ixe me mola. Jo millor m'ho he passat com a president en la cavalcada. Millor te ho has passat perquè... Ja has de fer, no? Aplegues a aquest moment, ja està, i diu, aunque hi ha mal el ball, dona igual, jo no ho veig. No vull saber res, vaig a disfrutar, vaig a passar-m'ho bé i ja està. Ja està. Com a divertit, també pense que eixe, com a més xulo, més bonic i tal, l'ofrena. L'anar agarrat... Emociona com a presidenta? A mi sí, perquè per exemple a mi m'agrada l'estar en la fallera i tindre la banda de música darrere tocant i desfilar. I el passi m'agrada molt. Una vegada creu els 4 cantons, Claro. ahí ja és ple de gent, la gent te saluda, no sé què, i diu, saludes en compromís, que al final estem així en un poble que pots saludar a qui vulgui, però saludes... I vulguis o no, l'entrar a la plaça Major, tots fent el passillo a la falla i... I algo que teniu molt clar, no sé, entreu a presidents, i algo que teniu molt clar de dir, és que això vull fer-ho com a president. Algo en la falla, algo que digues, això vaig a canviar-ho, vaig a reforçar-ho, O eliminar-ho, o afegir. algo que teniu molt clar. Molt clar no, però al final agarraves idees i nosaltres des de fa 2 anys, en el 18 jo va ser el primer any president, no, però en el 19 vam canviar el sistema de la presentació, vam fer un teatret i així ten el teatret i tot, perquè anava als ensaios, perquè m'agradava i me sabia els papers de tots el primer any i no eixia i al final me donava ràbia. Li vas dir, Paqui, busca'm un paper i me va buscar l'any següent, pues, va organitzar un teatret per poder eixir i dius, ostres que guai, poder participar de una cosa que nosaltres no teníem costum, que Cabanilles era de ballar. Sí, teniu el grup de ball dels xics. Jo era el primer ballador, però ara s'ha donat un cas que ja no hi ha tanta gent disponible per ballar, ara un teatre. Vull dir, m'ha agradat aquest canvi que han pogut fer, perquè a part del sistema ha sigut que un teatre que dure durant la presentació, no siga un tros de teatre d'una hora com... I ara he vist també, Nosaltres de l'he vist també, Sí, i
que al final m'agrada molt, però jo reduiria. Jo opino igual, jo els ho he dit sempre. Voleu fer un teatre, alquileu Jo el pagué Sommer... 15 euros per entrar a Però veure. això ja és cosa de cada falla. Al final cada un, És un debat, és un vull debat, dir, sí. fa lo que Claro. fa en eixa falla. I és molt bonico. No, però vull dir, puc entendre que lo millor se fa llarg, però al final, Sí, bueno. això que és una frase del Perero és, al final els que estem ahí mos ho tenim que passar bé, Sí. som els Efectivament. falleros i és per aquí fem la festa. I els Els que altres venen de no, convidats i que els que van Ja sabem. saben Sí, o ara- sea, jo vaig a la presentació del CIT A veure sé que vaig a veure un l'espectacle. espectacle de teatre, sé que vaig a Cabanelles, vaig a veure un teatre que dura tota la presentació. Vas a això i jo soc de les que vaig a les presentacions perquè m'agrada. Sí. Sí, no, Això està claríssim. Jo quan vaig entrar de president, pues, el que tenia clar, el primer any, sempre, el primer any és el primer, me vaig deixar portar de lo que ja n'hi havia, perquè pensava que la meva falla funcionava prou bé, i al meu pareixer funciona prou bé. Però sí que n'hi havia coses de que no podia ser que una persona només portara 4 coses. Ja. Això, aquesta persona, és que al final la cremes i en una reunió aquesta persona pues, o s'enfada o diu hasta així ha arribat, l'any que ve ja ha acabat i això no podia fer, no podia ser. I vaig fer al següent any el grup de delegats de festejos, que és festa rociera o festa ibicenca, pues aquest grup s'encarrega de tot, És que sí. perquè si els ho carregues tots els mateixos, i jo quan vaig entrar de president la falla realment la portaven entre 4 o 5. Després sí, la gent demanes ajuda, però sempre tens que estar i tu no, i qui no pot vindre, i això a mi Això se nota molt a faltar. Jo crec que Claro. quasi totes les falles al final hi ha un grup que és el que ho porta. Intentes ampliar-lo, però al final El problema és quan aquest grup se borra, dius, hòstia, ara què faig? Se la xunta, dius, ostres. La veritat és que els del Terrassa, el bo que tenim és que encara que anem a dir que entre 10 persones puguen ser les que organitzen, a l'hora d'executar n'hi ha molta gent disposada i això és molt xulo. Vull dir, a l'hora de fer decorats, de fer presentacions, de fer carrossa o el que siga, dius que toca fer no sé què i se presta Sí, tot el món i això, al final això és el que fa falla, Al final no? és que Això també el és cert falla. que no tots a lo millor se veuen capacitats, ja no que estiguen, sinó que no se veuen capacitats de dirigir i molts Prefereixen opten dirigir. dir, pues jo estic per lo que faci falta i si vens, Claro. o sea, si me criden vaig. Correcte. Si a lo millor aquesta persona no sap que a lo millor val la pena més que t'oferisques directament perquè al final uno s'ensenya. Sí. I si estic esperant a que me diguen, pues a lo millor mai t'ensenyaràs, que Claro. també té que tindre la iniciativa, però sí que és de veres que de primeres no tots tenen aquesta iniciativa Sí, de Jo dir... al·lucine molt en El Juan. de teatre del cine. el grup de teatre el que fa el decorat, no me'n recordo ara. Bueno, Ortiz. José, no? sí, José. n'hi ha diversos, sí. Sí, però ja ell... Bueno, ara és que ara estem ja Però- en fer la transició del Perero a José Juan. José Juan, jo un dia parlant amb ell fa, jo m'agarre la setmana de la presentació, me l'agarre de vacacions. I dic, en sèrio? Sí, per fer el decorat. I dic, ole tu. I dic, que ganes tens de que isga bé i és perfecte. No, jo m'agarre també aquests dies i la planta és, Sí, és no? mi dia, vull dir, jo aquests dies me'ls agarre perquè bueno, al final vull dir, cada un viu les falles Sí, com li com apetit pot. i com pot. No, i si que tens la cada possibilitat, Per Però exemple- una cosa, si a José si tens la Juan possibilitat de fer, sí, però agarrar-se jo una- els estius una setmana de són vacances. llibrets, saps? Vull dir que... És que no té Bueno, però ell n'hi ha esmorzars i tot això, que... Home, és que... a partir de más, también de que más, Que menys. Claro, faltaria. És això. Nosaltres me'n recorde el dia que millor quasi mos ho passem és el dia que anem a replegar la el monument. Perquè vas a esmorzar o esmorces, depèn del Pues yo l'horari. ese día patisc lo que no está aneu a... Ai, per favor. No, anem a almorzar, sí. Després. Te vas a almorzar i ja comences a veure passar casalles i casalles. Val la pena almorzar després. Mare de Déu. Nosaltres solem almorzar. Sí, Casova Almocinés, que m'ho ha costat, al pallet, enseguida uno, ala, va, vinga el crit, i l'altre, estira't així, a mi això me fica Que perill. arribi és una activitat de risc. No, nosaltres, això és que ho fem en la muntada de la carpa, hasta que no s'acaba de muntar del tot, no s'esmorza. Però a casa que un dia que hi ha un carro, Una per això fica i una altra plora. perquè després d'almorzar la meitat se'n van. Desaparèixer.
i la faena queda a mitad fet. Això és una frase típica que se diu en la nostra falla, suposo que en totes, no? Lo de, no, primer la faena i després la festa, que si no la majoria venen a la festa i se'n van. No, és total. Sí, és veritat. Això de vamos a pinchar banderes y después almorcem, no al revés. Perquè si no, no t'has estrellat, perquè a lo millor acabes d'almorzar, vamos a echar un altre truc. Talla el rollo, a lo millor una vegada fas la faena, esmorces i ja va... Ja s'allarga el que ja vulguis. fas el que vulguis, i ja estàs fent el dinar, ja estàs fent la paella, entonces s'acumula tot, val la pena la faena pronta, mentre dos preparen l'almorzar per tots i ja està. Jo és quan més disfruto de la falla. En el casal, els moments la faena que en no el se casal veu. és que al final és la teua casa aquests 3 dies O tot l'any. els actes que fas i són tot És passes que bé. a mi personalment, quan me diuen què és el que més agrada de les falles, dic, a mi el preparar-les. Claro. Vull dir, jo m'ho passe millor quedant passatjar, fent decorat, les xerrades que de repente, per exemple, apareix sa mare, mos havia fet bunyols i estar allí, una compra de xocolata en xurros o demanen pizzas, les reunions, fer carrossa, pujar al Fenwich per muntar allí dalt les plumes l'any passat, que els 3 dies de falles, és que jo m'ho passe millor tot el que és el procés les falles són molt quadriculats. Al final és despertar, cambiar, corre, canvia't per anar al passacarrer, corre, canvia't a la mascletà, ves a casa, canvia't I estàs en la casa i dius, i ara me'n tinc d'anar a canviar-me, És que ven, tindrien que tenir un camerino ahí darrere. fent una cervesa, fent És una que Coca-Cola. tindríeu que tindre la casa al costat del casal. O un camerino. Jo tinc el camerino. Un camerino ja, claro. No és impossible. En ma casa n'hi ha hagut gent que s'ha deixat els trastos, s'ha canviat allí, s'ha dutxat, s'ha tornat... Ja està, I jo ho tinc al res, jo ho tinc que creu al carrer i ja estic. Però, sí, el deixar-te, a lo millor que estàs ahí, de bon rotllo i tal. Fent la cerveseta, el quarta de... I dius, en l'August quedaria jo en blusa. Ui, pues no, tens que anar a canviar-te Y te fiques el de Torrentín, a patinador. Entonces es muy pesado. ¿No? Pero, que si no, no ho faria. No, això està clar. Però ningú, I ara que hem parlat un poc de lo bé que s'ho passeu, suposo que enguany, o el que ens ha passat, com heu viscut el tema Covid, com pensàveu gestionar, o sea, evidentment ningú se pensa com gestionar-ho, però ho heu gestionat com ara ja que ja ha passat quasi 2 anys, ja anem pel tercer, allargant este exercici del 20, que bueno, se tanca senceta, però com penseu que s'ha gestionat bé, que hem fet en el XMC el que toca, haver triat unes altres opcions? A veure, al principi el gestionar-ho és conforme te ve tot, perquè ningú sabia el que s'anava allargant, entonces anàvem tots conforme anava la ola, anaves deixant de caure, perquè no sabies hasta on podia arribar això. I després la decisió que han pres en el XMC jo pense que és la correcta, perquè les mesures que tenim a hores d'ara no te diuen de que a setembre ja estarà tot viable per poder fer unes falles conforme se proposaven. Que igual s'haver proposat d'una altra forma, uns altres actes, o no ho sé, igual s'haver estudiat un poc més, igual sí que s'haver pogut fer alguna cosa, però tens també la por de que arriba a setembre i passa com l'he passat, que altra vegada se torna a recaure. Una de les coses era cremar monument, claro, si cremés monument, si ja ho tenien clar de que anava a ser així, ja tenies que anar buscant el monument per l'any següent. Imagina que arriba a aquesta data i no se pot cremar el monument. Ja tens el que anaves a cremar més el que has contratat. Això haurà sigut també un poc caòtic, conforme se va dir en la reunió de presidents, que ho va dir Edu Roig, realment necessari, no tenim ninguna necessitat de fer fallar ara. Ens podem esperar uns mesos i ja les celebrem com toca. Jo, l'any passat, 2020, quan obriren restriccions, primera reunió, anem a veure ja treballar pressupost 2021 i fórem valents i no sé, crec que alguna falla ho ha fet. Nosaltres agarrarem i contratarem ja en el mateix artista faller el monument del 2022, diguem, la del 20 pel 21 i el mateix artista el 22 i hem anat avant i hem estat pagant-li fins a juny, que ja hem dit, ara el que està fent pel 22
falta la part central i d'això, Guarda-lo pel 23. Claro. Nosaltres farem molt tirats avant, se presenta una xiqueta de Fallera Major Infantil avant, 21, perquè tampoc sabíem com anava i diguem, pues, en el 21 pareix que va anar bé, pues anem a fer falles pel 21. Mos enganyaren, però no m'he arrepentit perquè al final els diners estan ahí ja avançats i han cobrat als falleros una part de la quota i ara pues, demà tenim la reunió de la nova quota, pues, se cobrarà als falleros una altra part i ja està. Però jo era partidari de fer falles el 22, el 21, enguany, en octubre, jo personalment. Després nos parem a parlar, fer números i és que al fallero li tens que demanar 50 euros. A mi me dona igual 50 euros perquè sóc una persona. Claro. Xambó treballa i d'això, però la família que ja són 4, per un cap de setmana són 200 euros. I després li tens que demanar la quota de març. I després les falles normals. 50 cent euros més. 50 cent euros I la més. loteria en Nadal, vull dir, és que és un cost. Entonces, nosaltres farem una convocatòria en el casal, vingué la Xem, votar que no, jo presentarem el vot que no, al final estava clar que en l'última votació estava clar que anava a dir que no, després de la primera reunió, però crec que ara és moment d'octubre començar realment l'exercici 2022. Però en això crec que estem d'acord la majoria, o tots els presidents, perquè... Al final sou els presidents els que teniu que estar en Sí, correcte. Sí, però inclús no és per un acte conjunt o algo, sinó cada falla ja... Lo que vulgui. Claro, proclamació... dins de les restriccions que tinguin, doncs, pots anar fent i és... Això mateix ho parlarem, de que és intentar començar l'exercici en octubre i disfrutar de les falles al màxim. Però igual que estem en el món de les falles, supong que el món de moros i cristians en Anguai estan igual, que només puguen, doncs es començarà... Correcte. Com pugues obrir el casal, realment, perquè ara sí, pots obrir-lo, però... El dia que puguem obrir el casal de veritat, s'ha d'acabar l'existència de tot en el... Nosaltres en el Terrassa, els dimarts és sempre la reunió. I què passa? Que com tenim una casa gran i tenim torrador, doncs tots els dimarts se torra. Bueno, doncs dic, el dimarts a tal hora reunió. La primera pregunta, ¿ya pueden sopar? No. Pues no s'apunta ningú. Va ser jo. Pues no s'apunta ningú. No, sí, anarem. Sí que ve la gent, però Però enseguida no. és, i ja podem sopar, ja se pot tornar, però ens portem en boca de... No ho sé, crec que no, L'altre dia però... fem reunió que sol ser des dijous i se vam quedar cap a les 8:30, no? Tal, perquè, clar, ara, antes sopaven, però ara que no se pot sopar, pues no sopem. La gent se va trobar 8:30, 9 menys 20. A les 8, està xerrint, i dic, teniu ganes, d'obrir el casal? És que jo crec que el primer dia que cadascú de nosaltres, cada fallero, entra al casal a qualsevol cosa, és que jo crec que va ser un cúmul de sensacions i d'emocions i plorera. O sigui, jo penso en la meva falla, la pròxima disco mòbil, el final en el partir un beso i una flor, i això va ser la Madalena. Que es comença així allà. O sigui, va ser plorar tots, veritat. I creus que coneguem-nos igual hasta això que fem que la fallera major del president o la fallera major del poble que estiga se tira i li fem així, pues anem un darrere d'un altre. No, això té que ser... Sí, té que ser molt guai. O la primera crida. Ui, és que la primera crida, la sensació... La primera vegada que veus a la gent de altres falles, no? Pues el Lucas, que vos veig a vosaltres en el blusó, que dius, que ganes tenia... Inés Puigvert, de Fallera Major, tornar a obrir el balcó i eixir. O sea, això té que ser per a ella de dir, wow, si de pensar-ho t'emociones, imagina't ella viure-ho, no? Perquè al final teuen... No, jo no dic res, jo no Al dic final res. teuen arran. Perquè sabem el que estem vivint, Mos ho entonces... llevarem, és que... Després Estava de ahí pensar ja. un dia que fem un sopar de presidents l'any passat, diguem, que per lo que quedava, Mos que mos haverem que deixar. haverem deixat La i ho matxa haverem va acabat i ja està. Perquè què quedava? És que en un primer moment Quedaven 5 dies. era molt increïble el que estava passant, perquè És que el dissabte havia sigut la cabalgata i era dimarts quan mos diuen, no n'hi ha falles. Jo estava penjant banderes. Nosaltres vam anar a reunir... Jo vaig vindre a banderes, reunió de la falla. i vaig baixar de Madrid perquè jo ja me l'havia comprat perquè jo la setmana de falla m'agarrava vacances. I vaig baixar de les falles, que en realitat no eren, vaig anar al casal i vaig començar a pues, lo que farem tots, no? Empaquetar la beguda per tornar-la, tal, perquè estava tot preparat. I no sé com. La Xina la carpa de Cabanilles. No, i la carpa En el periòdic i tot.
nosaltres teníem aquest cap de setmana intens, però intens. Jo crec que nosaltres no n'havíem fet tan intens mai, perquè teníem paella, teníem canà per falla i dia. Teníem paella, n'hi havia tardeo, i després teníem tortilles gegants per sopar tots. O sea, te feia falta anar a casa per dutxar-te, només. Els postres també ho teníem i nosaltres tenim les paelles per anar a concurs de playbacks, que és el que fem sempre, i l'endemà fem els concursos, les tortilles de postres, o sea, el fin de setmana antes de falla, nosaltres sempre fem superintents. El que aguanta aquest cap de setmana, les falles, això és... Aquest cap de setmana que tenim lliure, jo crec que és un dels millors. És dels millors perquè no tens ninguna obligació fora del teu casal. I la fas festa teva. Estem tots allà. No tens que desplaçar. És la teva festa. Sí, a mi és un dels que m'agraden. I des de fa anys que estan mantenint-se aquest cap de setmana sempre previ a falles, és a dir... Per cadascú la seva festa, sí, la teua festa pròpia del teu concurs de paelles, la teu concurs de playbacks, i al final és intern, però el millor. Nosaltres n'hi hagué un any que farem hasta Furor, crec que va ser aquest cap de setmana. I la idea era fer-lo un any, però el tornarem a fer. Nosaltres el que fem últimament és fer el tardeo i fiquem els hinchables per xiquets. Així no hi ha s'oblideu. Així els pares poden estar en la festa i el tardeo està enfocat. Les festes que han fet en estiu, sempre és de per xiquets i els hinchables, així i al mig la barra. Sí que recorde... Si té set, Coca-Cola pot vindre també, no? I xics, per anar acabant ja també, que heu parlat un poc, però què espereu d'este any que anem a començar? No com aneu a viure-ho, sinó com va ser, com creu que va ser i què va suposar per als fallers d'Algemesí. Jo crec que este any jo he anat a Carmen Esteve i jo ja tinc la tela pel tratge nou i crec que molta gent estarem així esperant ja per anar ja a fer-se el tratge nou, tornar a manejar... Arreglar-li tots els meus fills. Però inclús la gent més major, jo crec que suposa, no ho he parlat, però suposa que tots els presidents estarem en alguna idea de fer-te un tratge nou. Les falleres segur que es fan un cos nou o alguna cosa, perquè després de 2 anys, no perquè se t'ha fet vell o perquè te ve gran un xicotet, sinó per tindre algo de l'any 2022. Entonces, jo crec que es començarà fort en el tema de moviment dins del poble, de l'economia. I després, per exemple, en Cabanilles anem a fer presentació de la Fira Major Infantil, que tenim nova. Nosaltres és un exercici dins del... Més complet. Més nou, entonces... Però jo crec que l'altre dia fem pressupostos per la setmana de falles. Quants diners n'hi ha? Tal, 5.000 euros més. Perquè la gent va vindre moltes anys. I dius, clar, 5.000 euros més, sí. Damunt Sant Josep cau dissabte, encara ho allargarem a diumenge. I dic, aguantem, perquè després sempre passa igual que Sant Josep cau... Però Sant Josep, mira, jo ho he intentat 1000 vegades i la meva falla. S'acaba de dir, nombrar qui és, i de repente se'n va del món, i sempre tanque jo el casal de dir que tio, que m'agarra el dia 20 de festa, que se queda algú per així a seguir la xaqueta. A més, en la meva feina el que sol passar és que mos quedem els 4 pelagatos sentats en els banquillos com i estàs morta de la son i dius però no te ganes d'anar-te. Hasta que uno, que sol ser mon pare, apareix i diu tots fora, saps? I bon anem, però ahí estàs. Aguantant, perquè sí. Pues esperem trobar-nos tots molt pront en el món de les falles, en qualsevol festa que es tinga que fer, i poder estar ja... Claro. Ja en els xalecos, blusa... Jo lo que sí que tenia un poc de coseta és de que la gent se xelara, perquè vulgues o no, sempre... Ara jo he notat de que se perd molt d'interès, el grup de la falla no es maneja com antes, el WhatsApp i tal, no n'hi ha el mateix moviment que n'hi havia antes, encara que en els dies senyalats pues feres un poc més. Pues te dic una cosa, de veritat no en la meva falla no ha passat, igual és perquè som molt pesats, però sobretot en el grup de WhatsApp és molt notat que no, a veure sí, òbviament és el que dius, no parles igual en març que en octubre, que en agost, però està ahí, totes les setmanes... No, nosaltres també. Està dient per un grup que tots els dies n'hi mínim 36 o 37 missatges. Però és que quan n'hi ha algo, claro, no passa més que no fem res de falla. Sempre n'hi ha. I quan comença presentació, bueno, com ha anat avui la presentació? Bueno, és que
la que ha passat, pues a passar no sé qui, que pareix que ha passat com a llum. Tenien la por de que se xerrava, Claro. però jo crec realment que no s'ha xerrat. No, además yo creo que... Estem en stand-by. en el Quan moment siga la que xiscla va estamos- tocar una. Estamos hibernando, estamos Exacte. hibernando. Claro, estem ahí. I que a banda n'hi ha que dir que Modo avió. podem donar gràcies de que això mos ha passat tinguent el món d'internet i les xarxes socials i ha Sí. fet que tot el món Sí, pugui sí, estar sí. en contacte. Perquè si no sí que hauria sigut molt més xelat, si I no para tingués contacte. presentar també ha sigut bo, bueno, almenys jo suposo que en les vostres falles passaria el mateix, tipus 6-3 dies de falles, el que digueu ahir, el WhatsApp, tal, això està bastant guai. Sí, nosaltres, igual que la resta de falles, pues han fet unes falles virtuals. Claro, algo has fet. I jo crec que en les nostres falles per favor no s'aborratxen. No, això no va dir-ho, tinc un sort. Nosaltres crec que 4 o 5 un persones matrimoni i algun jove, però molt poc. No. Nosaltres hemos amorrat dos o tres persones, hemos apuntat dos o tres persones, con lo que Sí, hemos clar. enviat igual. Sí, sí. Veritat, Vulguis o no, veritat, això s'agraeix això molt segur als molt falleros. Sí. És molt d'agrair perquè nosaltres sí que han cobrat una part de la quota, perquè al final el local, Claro. tot Claro. té que anar El pagant. manteniment, és el que has El cobrat. manteniment, i la gent no s'ha tirat darrere. Entonces això al final se té que agrair. És que jo crec que Algemesí és un poble fallero, però falleros de això que hi arrel, vull dir, perquè la gent viu molt les falles i això és molt important, vull dir, perquè un altre al final és un hobby com un altre, com el que podria ser associat a un club de futbol o el que siga, o abonat, i dius, mira, No, jo crec que no el ser puc. fallero te té que agradar, Sí. perquè al final, Sí. per exemple, nosaltres clavar a tota la gent dins del casal a sopar, a uno que no li agraden les superincòmode. falles, s'alça i se'n va. Diu, Però jo no perquè- puc estar sopant però així. saps els anys que mos dut dient els fallos, per favor, monteu una carpa que no podem. Però és que sopàvem així, no? En la meva taula hem arribat a ser 13 persones sopant en un Un tablero de 8. I al final munten la carpa i te ho dic, no sabeu, no vos exageré, les cares d'alegria quan vegem la carpa. Pues nosaltres que ens hem canviat de casal, tenim la costum i encara Tots apegats. tots apegats. I mira que n'hi ha puesto. Sí, I se però- queden taules buides, pues no. però- Tenim la costum de pegar. Però és el... I si aquí hem pintat alguna cosa, i no ho sé. I també el sentiment dice de pertànyer a una associació, a Sí. ser fallero. Jo ho pense i jo si no soc fallero de Cabanilles, Claro. Jo no seria fallero. fallero d'una altra falla. Me costaria... És que per mi és la meva família. Podria ser de qualsevol falla, però... Però també al temps, Sí. la gent identifica Andrés, quin Andrés? El de El de Cabanilles. Sí, sí, sí. saps? No coincideixes Cabanilles sense Andrés. No, o per exemple la meva falla sense Bercher. Pues no és... No, i al final és algo de... Els manyos també són de... Al final és algo de... Tots els que nosaltres cinc som així, Sí. la falla és la meva i és la millor, i encara que ho faig fatal és la millor. Claro. Sempre. És la És millor. que però perquè és la teva Perquè és família. teu, entonces, a l'hora de pagar, dius, va, pues, toma una ajuda el que no és fallero, el que s'apunta, el típic que s'apunta i ja roda per així, ja roda per allà i se n'anirà de la falla. I El bo és i no el passa que res. s'apunta i no va. I serà el meu jefe antes. I paga. I diu, che, Que llàstima. El meu jefe s'ha borrat fa poquet i dic, però si eres el meu millor fallero. Ell venia un dia i pagava tota la quota. Per un plat de paella pagué jo tota la quota. I dic, pues sí, ja Pues al bé, final s'ha borrat. pues moltes gràcies, la veritat és que sempre és un plaer parlar amb vosaltres. I res, simplement que esperem això, veure'ns d'ací molt D'ací pront, d'ací poc. d'ací poc, gaudir de les falles i poder, per favor, abraçar-vos i besar-nos com vos vegem tots i plorar perquè s'han acabat les falles en 2022, bueno, 2021-22 Cremar. i cremar. Bueno, madre mía, la crema de pensar-ho ja. No, jo ja m'he ficat a plorar. Jo crec que s'encendran a pressa perquè estan sequetes. Bueno, Molt bé, moltes Pues moltes gràcies, gràcies. xics. Gràcies.